Uau! Això és química. La calor que desprèn el foc també és química? Sí, es tracta d'una reacció de combustió, en la qual intervé l'oxigen, per desprendre CO2, aigua i, evidentment, les cendres. Aquestes reaccions de combustió són les reaccions exotèrmiques, és a dir, desprenen energia. Tenen una entalpia negativa. Avui veurem un altre exemple de reacció exotèrmica, una que és molt bonica, espectacular. A mi m'agrada molt, però abans de fer la PEP ens hem de protegir per tal de no inhalar un dels reactius d'aquesta reacció, que és el brom. Posem-nos caretes? I tant. Som-hi. Ara que estem preparats, comencem l'experiment. Un dels reactius és el brom, que és un element que a temperatura ambient es troba en fase líquida, com el mercuri. El tenim en aquest recipient. Introduïm una mica de brom en aquest tub de sals. Fa molta pudor, Sí, fa mala olor i és tòxic el brom, per tant intentem no inhalar-lo. I l'altre reactiu serà l'alumini. Aquesta reacció serà una reacció d'oxidació. El que farem és que aquest brom, que és un bon oxidant, oxidarà l'alumini a tribromur d'alumini. Reacció molt exotèrmica. Desprendrà molta energia. Quan vulguis, Pep. Som-hi! La reacció comença. Com que és molt exotèrmica, com diem, l'excés de brom veurem com s'elimina en forma de vapors de brom. I veiem la formació d'aquest tribromur d'alumini. Molt bonic. Realment és impressionant aquesta reacció. Molt bonica, Pep. Fantàstic. Un bon exemple de reacció exotèrmica. És una de les reaccions més boniques que hem fet, Pep Antoni. Uau! Això és química. Take me away from this cloud where everything's gray.